Ampliar instal·lacions industrials a Ripoll no és cap greuge. Així ho defensa l'Ajuntament, que ha celebrat la decisió de Casals Ventilació de tornar als orígens per seguir creixent. El consistori afirma que no és ni serà l'únic exemple. Aquest any se'n podrien concretar més. El fet d'estar implantats a Ripoll, això no és cap greuge per competir en el món mundial. Tenim diversos exemples d'inversions d'aquest any 2018, tenim en aquests moments 2019 inversions sobre la taula, projectes d'ampliació d'altres empreses sobre la taula. Hi ha molts arguments a favor per iniciar una nova etapa empresarial, no només a la capital, sinó al conjunt de la comarca. El bon clima empresarial, molts bons proveïdors i subcontractistes, escoles de formació professional i cicles formatius de ben reconegudes arreu de Catalunya. Tenim bones comunicacions en aquests moments, sobretot amb una CI7 que ens connecta amb l'àrea metropolitana amb un tempo normal, acceptable. La parcel·lació de la finca de l'antic Tallers Casals va ser aprovada fa uns mesos per l'Ajuntament. Per tant, s'obre la porta a l'arribada de més empreses. El que era una parcel·la industrial única, segurament molt gran, pel que avui dia també les empreses demanen, en aquests moments es va fer una parcel·lació i, a més, una modificació del pla general que permet també en aquests moments que en una sola parcel·la s'hi puguin situar diverses activitats. L'Ajuntament de Ripoll considera que el sector secundari és estratègic pel futur econòmic de la comarca.